El món no s'atura i nosaltres tampoc. Creixem en ubicacions, en projectes, en persones i en ambicions. Apostem per trobar noves maneres d'arribar més i millor, intentant anar un pas per davant de les necessitats que ens trobem. Incorporar la visió mediambiental de manera transversal en l'activitat missional de la Fundació ha estat, sens dubte, un dels grans objectius de 2022. Sense perdre de vista l'eix vertebrador de la inclusió i l'entrega social, hem volgut tancar el cercle de l'impacte que tenen els nostres projectes en el món en el qual vivim. Un quàdruple impacte que comença amb les persones, la nostra raó de ser. Hem atès 3.786 persones que es trobaven en un moment vital de vulnerabilitat per acompanyar-les a dibuixar un futur més digne. Com ho hem fet? A través de formació professionalitzadora hem realitzat gairebé 13.000 hores de capacitació. Mitjançant la creació d'activitats econòmiques que generen ocupació per a persones vulnerables, hem generat 705 llocs de feina en les nostres empreses d'inserció. I a partir dels itineraris personalitzats, hem acompanyat a la contractació de més de 800 persones en empreses ordinàries. En paral·lel, hem treballat activament per millorar la dignificació dels programes d'entrega social, cobrint necessitats bàsiques d'aliments, roba i mobles a famílies en situació de vulnerabilitat. Durant el 2022, hem arribat a tota la xarxa d'establiments botiga amiga Moda Re, facilitant així la proximitat i una major confluència de col·lectius en els punts de venda. Per fer sostenible tot aquest projecte social, és vital el rendiment de les activitats econòmiques. Des de les diverses línies productives i de serveis, generem llocs de feina que fan de pont cap al mercat de treball per a futurs treballadors i treballadores, alhora que tenim cura del medi ambient, com per exemple la recollida i tractament de tèxtil. En el darrer any, hem gestionat més de 23.000 tones de tèxtil que es convertiran en un recurs gràcies a la reutilització o al reciclatge, i reduint la petjada mediambiental. El 2022 ha consolidat el projecte de lluita contra el malbaratament alimentari, recuperant més de 300 tones d'aliments. Sota un model de gastronomia inclusiva, oferim oportunitats formatives i laborals a persones vulnerables dins d'un entorn model, professional i competitiu, ja sigui pels restaurants, pels serveis de càtering o pels projectes per a col·lectivitats. Pel que fa a la nostra línia de serveis, oferim una proposta de contractació responsable. Treballem per respondre a les demandes del teixit econòmic en els territoris on som presents, millorant i incorporant serveis vinculats a l'economia verda. I volem ser més en aquesta responsabilitat, que és global, a partir d'aliances i treball en xarxa. Compartim el que fem i el que volem aconseguir per poder arribar a més persones i sumant la consecució d'una societat més justa i inclusiva, on tothom pugui viure dignament. Perquè el món no s'atura, i nosaltres tampoc.